Bona tarda. Benvingudes i benvinguts a la Fundació Josep Pla. Un dia més, fa molt de goig la sala. I inaugurem avui aquesta exposició al fil de les hores, Julià Guillamont, Francisco Maguida i Josep Pla. Primer, comentaré només breument una mica la idea de l'exposició, passarem un altre de braus a l'alcalde, i després ja l'Eva Vázquez conduirà aquesta conversa, que és una inauguració una mica especial perquè tinc ganes de sentir-vos a tots dos. Gràcies, Julià Guillamont. Abans de res, el que crec que és de justícia és donar-vos les gràcies a tots tres, a en Francisco Maguida, en Julià Guillamont, a l'Eva Vázquez, també vol ser aquí, i especialment a en Narcís i en Julià, per la seva predisposició des del minut 1, des del minut 0, podríem dir ja, quan es va plantejar, la possibilitat de recuperar una idea de l'exposició que s'havia fet el 2003, el temps que fuig, amb textos de Francisco Maguida i Julià Guillamont. Ai, Josep Pla, perdó, sí. Llavors, a partir d'aquí, incorporar la veu d'en Julià Guillamont, arran de la publicació del volum Les Hores Noves. Vam anar veient que tots tres reflexionen sobre el centre de la vida, sobre allò que roman, sobre el pas del temps, i de seguida que vam fer la proposta, tots dos no vam fer cap objecció, sinó que, al contrari, s'han mostrat molt predisposats a facilitar materials. En el cas d'en Julià teniu els textos i les fotografies, en el cas d'en Narcís, els textos i els dibuixos llavis, i els volums de Josep Pla. A partir d'aquí després tenim unes vitrines amb materials de tots ells i un detall que hem volgut incorporar aquí, que és les flors. O sigui, posar una nota de color amb textos de Julià Guillamont i els dibuixos de Francisco Maguida, que després ells, si volen, poden explicar amb una mica més de detall. Res més, donar-vos les gràcies a vosaltres. La qüestió ara és que la pugueu veure, que la pugueu visitar. Avui és el dia de la inauguració, hem estat tots còmodes, asseguts. Si veniu un altre dia, podreu també veure-la sense tantes cadires aquí mig i, per tant, podem circular. Però, en qualsevol cas, és un goig, ens fa molta il·lusió poder inaugurar, poder obrir, poder comptar amb la complicitat d'en Narcís i d'en Julià i també amb la vostra participació. Esperem que us agradi i moltes gràcies. Bé, bona tarda. Tothom, gràcies a Narcís i a Julià. Gràcies a tots els per dir-ho tot i deixant-me quasi sense poder dir gaire res. De totes maneres, una altra vegada som aquí amb una altra exposició de nivell de la Fundació. Sovint fem esment als trets diferencials que Déu ens va donar en les contrades que estem nosaltres, però moltes vegades no volem les que nosaltres ens hem treballat i les que ens hem guanyat. I la Fundació Pla és una de les que ens hem guanyat i la seva feina i el seu treball té de ser un goig per Pla afegit. No fa gaires dies vam estar aquí amb la donació de tot el que era l'editorial Selecta i que s'ha incorporat a la Fundació Pla. I ara podem observar part de la donació, però juntament amb tot el que Francisco Maguida, que ja va estar amb nosaltres l'any 2003, amb el temps que fuig, basada en les coincidències de les referències entre Maguida i sobre el cicle de la vida. Avui canviem el fil de les hores. Demostra que el Pla va deixar impremta, que la va deixar impremta en les generacions posteriors. Maguida i Guillamont, dos exemples de qualitat excepcional de l'efecte suggeridor i inspirador que els ha provocat la prosa planiana i que els mateixos reconeixen obertament. Jo voldria, a més, donar les gràcies a la Fundació Pla, em consta que esteu preparant un racó per tot flors i violes que s'inspirarà en protagonisme a la llum de la natura. I us vull agrair la vostra participació a el que és Flors i Violes, que s'ha consolidat com una promoció econòmica i cultural per al Fugit. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Bona tarda a tots. Jo estic aquí d'animadora, diguéssim, perquè ells dos són molt tímids i va dir, estem algú aquí que... ja és la meva funció, bàsicament, eh?
perquè els que han de parlar són ells. Jo una mica per trencar, bueno, per donar una mica de peu a comentar aquest tríptic, no?, d'hores que han acabat construint sense pretendre, perquè ha sigut en pla no havia previst que Narcís Comadina, i en Narcís Comadina no havia previst que no ens agradaria molt. No? I en canvi han acabat escrivint uns textos que d'una manera, no sé si tan curiosa, ni tan inesperada, seran més en blanc. Si més no, amb els temes, amb el to, amb un cert to elegíac, no?, d'un món que s'acaba, és el retrat d'un món que s'acaba, en el fons. Tant aleshores d'en Pla, com en els textos d'en Comadira, com en els d'en Josep i en Món. Però un món que s'acaba, però que no deixa de moure's, no?, que mentre està acabant encara es remou, no?, d'aquesta manera. Jo, si voleu, començaria per en Narcís, que és el que va fer el primer text, diguéssim, de resposta en el primer llibre d'en Pla. Si ell no tenia alguna mena al cap les hores d'en Pla en escriure les composicions d'allò que publicava el quadern del País o en algun dels seus poemes, i si no era ell o a part d'ell en tenia algun altre d'autor català o no català, perquè hi veig també molta cosa de la poesia anglesa, que hi ha els Narcisos, no?, de Wordsworth, no?, bé, si tenia algun altre autor de tot cap a l'hora d'escriure o posar-se ell a crear la seva pròpia consciència d'una naturalesa que fuig. No sé, és una pregunta molt difícil, perquè tots els escriptors copiem els... Picasso deia que un pintor ha de tenir pare i mare, doncs un escriptor també. I quan un escriu, no, mai no sap d'on li venen els impulsos. Que jo m'hagi influït l'obra de Pla, doncs segur, perquè primer que el senyor Pla, que li dèiem a casa, doncs era... El meu pare l'admirava molt i deia el senyor Pla, i cada setmana que estava subscrit al Destino, cada setmana el primer que feia era llegir que deia el senyor Pla, i d'allò doncs tenia molta... a vegades ens ho explicava, o quan érem més grans ja no feia llegir, però vull dir que, per exemple, quan venia Nadal li deien a la meva mare que de la carn noia s'hi han de posar els quatre evangelistes, li deia. I per tant, doncs encara, sí, quan a casa no hi feien de carn noia per Nadal, perquè anàvem a dinar amb els avis, i els avis no eren tradicionals catalans. A casa, el menú de Nadal dels meus avis era entremesos, canelons i capó. Però vull dir que recordo que li deia el senyor Pla diu això, el senyor Pla diu allò. I per tant, més gran ja el vaig conèixer personalment i em donava consells perquè fortés una vida com cal. I a mi em deia, si vol veure que no li recomano, no es destrossi l'estómac amb els infectes conyats nacionals. Veia-ho així. I em baixava una mica la veu i deia, es pixa tot. I això és els consells que em donava el senyor Pla. Després em deia, no es veia mai el motiu que sé. Perquè em deia, jo crec que em tenia simpatia perquè no m'havia llegit mai. Un dia em va dir, i vostè fa silenços, que ja m'han dit que ho fa molt bé, però ell no els feia pas llegir. Vull dir que jo crec que em tenia una certa simpatia, perquè a casa teníem una botiga, i una botiga al carrer Nou. I per això el senyor Pla era molt important, no? I a mi ell em deia molt bé, evidentment pels seus llibres, però també per una cosa, perquè vam anar al mateix col·legi. Ell estava intern als Maristes,
I jo al cap de 50 anys no estava intern perquè vivia a Girona i anava, jo sortia a dinar i a sopar a cap i dormia a casa. I últimament, en l'últim llibre, hi ha un poema de meu que enclosa aquesta situació, no? Però llegint el llibre de Girona d'en Pla, que jo vaig tenir l'honor de fer-ne un pròleg bastant llarg, que me'l va encarregar en Xavier Folch, que ja no hi és, doncs vaig fer, llegint el llibre sobre Girona amb una certa intensitat com per poder-ne parlar seriosament, i vaig descobrir una sèrie de coses que no me n'havia donat. Per exemple, doncs, que hi ha un parell de pàgines del llibre de Girona que surten d'un poema de Baudelaire. És a dir, que Pla, amb aquesta manera, com la gent es pensa, que un desmanegat i escrivia el que li sortia, doncs no. Un home llegit, que es deia llavors, no? I jo crec que em pot haver un dels poetes que havia llegit, i suposo que també els articles en prosa dels salons i totes aquestes coses. I també a Leopardi, per exemple. Quan jo vaig traduir els cants de Leopardi, doncs vaig estar buscant tot el que Josep Pla deia sobre Leopardi. I demostra que se l'havia llegit, i hi ha un lloc que diu, deixa anar una frase realment molt important, perquè Josep Pla jo crec que era un poeta, el que passa que tenia vergonya, i llavors doncs dissimulava, i a vegades fa una pàgina meravellosa, que és un poema de prosa, i després té vergonya, i llavors diu quatre ensenyades d'aquelles que només s'havia llegit, per demostrar que no tenia lloc de poeta o res, no? Llavors, doncs, no sé per què ho veia, d'això. Ell estava explicant, jo no, hi ha un moment que a ell no li agradava això de la cosa sentimental i els poemes de floretes i flors i violes, això, i sobretot sentimental. I hi ha un moment, ara no recordo quin volum, perquè m'ha fet anys, en quin volum diu que, de fet, es pot fer tot, encara que sigui parlar de coses d'aquestes, diu, a condició de manejar una gramàtica de ser. I és clar, això és veritat, es pot escriure tot. Pot parlar de les coses més cursis si el text que fas està ben construït i la gramàtica que domines, que la manegis, sigui una gramàtica de ser, és a dir, forta, resistent i flexible al mateix temps. I per tant, doncs, vull dir que sí, com tornem a el que tu havies dit, sí, segur que m'ha influït molt. L'havia anat a veure algunes vegades al Mas, altres vegades ens trobàvem al motel Empordà, ell allà a la seva tauleta, entrant a la dreta, menjant sopa de farigola, i en fi, sí, nosaltres anàvem a sopar al motel, doncs, evidentment, anàvem a saludar, i senyor Pla, etcètera, etcètera, no? I vaig tenir una certa i mínima relació, però tot això vull dir que és molt possible que m'hagi influït molt perquè li llegi poc. I quan llegeix molt un altre escriptor, doncs segur que m'influeix. I tu preguntaves si hi havia algú més o més, sí. Bueno, tots per aquí tots, eh? No, però mira, per aquí. Comencem pels catalans. Verdaguer, Carner, Maragall, Foix. Aquests són els...
després hi ha Ferreter, el qual també el vaig conèixer i tractar. I Vinyoli, Vinyoli el vaig tractar molt poc. Però bueno, vaig estar un dia a casa seva, tenint amb un senyor molt clar, però... En canvi, no vaig anar mai a veure a visitar el senyor Espriu. No, no em caig bé. I per tant... Espriu. Què hi vols fer? Tothom té els seus... Jo recordo, jo era molt amic de del Pepito, Benet, jo crec. I sempre em deia, vinc a anar a veure l'Espriu. Diu que és un home molt ficat. Diu que a vegades envio els meus llibres i em contesta amb unes targetetes, amb una lletra petita, i sí que hi ha aquestes cagadetes de mosca que fa. No? Dic, mira, és que no em cau bé, no. I a més, no, no sóc una persona sociable per anar a fer visites a la gent. Una vegada vaig a veure en Pere IV, però que tampoc hi hagués en vida, quan es dirigia però i em va dir que li sabia molt de greu, que no me'l podia pas publicar. Diu, perquè en Cendrós no em dóna ni un duro per la poesia. O sigui, dic si hi ha d'honor d'en Cendrós. En fi. Sí. Jo de fet m'ho entenia, perquè els teus referents sí. Una generació, en el Llom, de Palla, a la de Montjullà, sí. Són uns altres, podien ser uns altres. En canvi, sí. Per passar un moment la paraula en Montjullà, sí, sí. És curiós que estem una mica la impressió que la joventut d'ara, ja t'ho deixes bé, eh? Que la joventut d'ara no llegeix els clàssics, que no hi té interès, i per això molts editors pensen que no val la pena reeditar-los, perquè alguns també hi ha costa, que no és a posar en circulació. En Julià, en canvi, va, els llibres que esmentes són gairebé els mateixos que acaba de dir en Narcís, no? I, per exemple, parles molt de Rovira, de les obres sí, noves. Sí, no? De fet, també m'han deixat. Exacte, i a més, el que és tan clar que... O sigui, us escriu. I de les... però expliques també una cosa molt curiosa, clar, que no era fàcil tenir l'original de les obres, no? Que primer vas trobar aquella edició de les obres completes, que estava com farcida artificialment, no? Sí. Per arribar al nombre de pàgines desitjable en un moment. No? No sé si vols explicar sí. Aquests referents i com t'hagin ajudat a que a construir aquestes obres noves, que és una explicació molt clara, no ho diré molt clar. Molt bé, bona tarda. Així és com en Narcís, ets de Girona i jo soc de Barcelona. I del Poble Nou, de Barcelona. El Poble Nou és un lloc, un barri industrial on no hi ha vida biològica. No, no hi havia arbres, ni la platja estava plena de runa, no hi havia res de tot això. Però la meva família tenia una fonda, va tenir durant més de 40 anys una fonda a Rússies, amb la qual fèiem una vida que ens anàvem a Rússies a finals de juny, a mitjans de juny, i ens estàvem fins a mitjans d'octubre. De manera que hi havia dues vides molt contrastades, com el poble nou industrial i després doncs, a Rússia, a la Rússia era el més poble que no hi havia pas ara. I per tant sabia moltes coses del món de pagès i del món del bosc i tot això perquè justament perquè passava aquests mesos en allà, tot i jo no sé d'allà. Aleshores, com que no era d'allà, doncs tampoc no sabia, i de fet que no sabia anomenar el que sabia. Hi havia coses que jo les sabia, però que no sabia explicar-les ni anomenar-les. Algunes sí, perquè havia parlat doncs, amb gent gran, que a vegades venien a treballar a la fonda, que venien a rentar plats o fer llits, o les noies que venien a servir, que eren de masoveries, venien. Jo sabia coses que sí, però l'havia sentit, o que t'ho havien ensenyat, i això. Però hi havia moltes que no. I aleshores, per mi, el pla aleshores va ser una revelació perquè va ser potser el primer llibre que vaig llegir que parlava de coses que jo les sabia, però que no les sabia dir. Llavors, per tant, em va fer molt d'efecte, perquè hi havia molt d'elements. La cosa, diguem, intricullada és que, clar, és un llibre que ha tingut una sort de llibre una mica estafolària, no? Perquè l'edició del 53 és una preciositat, però no s'ha publicat més des de l'any 53.
Per tant, era molt difícil que aquest llibre et quedés a les mans, no? Perquè havies de ser un filòleg, pràcticament, o un gran aficionat, per tant, no. I el volum d'obra completa, amb quan jo era jovenet, un volum d'obra completa feia molt bé, feia una mica de respecte i no l'autoritzaves. No? I jo vaig caure en una edició en castellà, perquè des del 93 o així, 92, 93, van fer una edició en castellà a Destino, que es deia aleshores, i que fan la traducció del volum de l'imprès en català. I aleshores, com que jo treballava de crític amb un diari de Madrid, en aquella època, el diari 16, me'l van enviar i em van dir, hosti, però això és fantàstic. I aleshores aquí va començar aquesta mena tan estranya. Després anant llegint tot, diguem-ne que ho vaig llegir primer en castellà, després ho vaig llegir amb el volum de l'imprès corresponent, i ara quan vaig començar a fer això em vaig comprar, vaig llegir les edicions de Selecta, que també són, diguem, m'agradaria molt que em fessin un llibre d'aquests de Selecta petits, perquè són molt macos, eh? Tenen una mida de les mans, no? Hosti, és fantàstic. I llavors vaig agafar els anys, les hores i l'altre, no sé, es diu els instants, no? Que aquí me'ls vaig llegir tots. I encara també vaig llegir aquest altre que està en castellà, la vida del tipus, no? Bueno, a veure si ara que ha aparegut el manuscrit de Selecta, a veure si aclarim una mica què és què, perquè realment és difícil de saber què és el llibre, no? Perquè hi ha coses que sonen que ja estan escrites d'abans de la guerra, articles, o què, però n'hi ha altres que són nous, no ho sé, jo no tinc una idea molt clara de què és el llibre. En qualsevol cas, el que sí que trobo que és fascinant és que, així a priori, sense entrar en detall, i sense saber-ho del cert, però jo tinc la sensació que és un collage de coses, aleshores, però que en canvi la traça del pla és crear una sensació de temps que sembla que el llibre estigui fet de dalt a baix. I això ho trobo fantàstic, si tens no tens la sensació de que són coses, sinó que tens la és com un continu, la il·lusió del temps, la sensació del pas del temps està extremadament ben està aconseguida d'una manera fantàstica. No? I sempre m'ha vingut la idea de dir, hòstia, m'agradaria fer això, no? Posat a la perspectiva d'avui, no? Que és diferent de la perspectiva del pla, perquè ara, doncs, primera perquè jo vull fer-ho al Montseny. Per tant, ja el paisatge és diferent, doncs, si en el pla doncs, hi ha el món de pagès, però també hi ha el món de marina, doncs en el meu hi ha el món de pagès i el món dels buscarols, que és tota una altra història. O sigui, adaptant-ho tant a la meva circumstància particular com en tal com és ara el món de pagès, que ha evolucionat en la línia que hi ha el pla, diguem-ne, advertia d'un esfilagarçament, no? L'esfilagarçament, no? S'ha anat desfibrant. Sí que queden alguns pagesos, però amb uns hàbits d'una relació molt diferent amb la terra i amb el paisatge i tot això. I llavors, bé, doncs vaig pretendre fer això i sí que tenia la idea del pla. No vaig voler fer una transposició del pla, jo vaig voler fer-ho meu, diguem-ne, a la meva manera. Però clar, com que hi havia aquest precedent, doncs naturalment hi havia punts de contacte, hi havia coses que pensava a mi el pla. Això deia això, i jo què diré, no? Coses d'aquest tipus. I després feia una cosa que he vist fer a escriptors més grans que jo i que no sé com m'ha fet gràcia, que és que feia gimnàstica. O sigui, el dematí em llevava i, per exemple, llegia dos o tres textos de les hores o dels instants del pla per agafar musculatura, per fer musculatura, no? Per muscular, i també ho feia molt bé. Bueno, Flaubert llegia tractats de... Sí, de... Des del partit, em sembla, per la distància, no? Has de vigilar que no se t'enganxi, no? Perquè ja no se t'enganxi. Però sí de llegir una cosa bona, que t'agrada molt, i que aquesta cosa bona que t'agrada molt et dona un to que després, doncs... Sí, és com quan la gent que va al gimnàs, no? Les suposicions del Barça que fan d'avui al gimnàs, doncs això. Els músics també, el casal, cada matí quan s'aixecava, tocava una suïta, com la gimnàstica, mental, però... O sigui, que... Després hi ha una cosa... Sí, digui. O sigui, hi ha una... És una impressió que me fa a mi, eh? Per tant, me la podeu rebatre,
sense cap mena de prova. Per tu, Narcís, la natura que representes en els teus textos, sobretot tu en tens cap aquí, és una naturalesa fecundada. I el pes molt important de la memòria. I fins i tot, que ho parlarem, però aquestes flors, són ja flors imaginades. Arriba a inventar-se una flora que no existeix, agafant flores de memòria. I en canvi, l'obra de Julià, hi ha una natura que encara és viva, que aquella la torre, que necessita veure-la, no? Que necessita passejar-la i descobrir que la llana. No? I això també es reflecteix d'una manera molt visual, no? En el fet que en Julià fa fotografies, no? De coses, per tant, ja tinc un poc davant, i en Narcís fa dibuixos, pintures, no? Que és alguna cosa que ha tingut a darrere i que ara torna. No, sí que és veritat que jo no he tingut mai la sort de viure al mig del bosc. No hi havia Sant Daniel, no? La Sant Daniel, no? I ara menys que mai. Quan jo era petit, sí. No, jo vaig tenir la sort que la contraposició col·legi dels maristes que vaig compartir amb Josep Pla, la contraposició a tot això era l'escoltisme. Sí, jo era escolta i, per tant, els caps de setmana sortíem a caminar pels boscos. A vegades anàvem... Normalment agafàvem el tren petit d'Olot, perquè a vegades, alguna vegada havíem baixat a Anglès o a l'Escapol, però no. Però normalment a Olot, i llavors ens anàvem caminant fins per allà, per la Garrotxa, per exemple, a vegades. I quan teníem més temps que podíem fer un mini campament, doncs anàvem al Pirineu. El Pirineu de Girona seria 7 cases, bàsicament, i per allà dalt el Costa Bona, el Bastiments, tots aquests pics de per allò a prop de... I si no, doncs entre mig el Puigsecal, i el Montseny alguna vegada, però ens quedava més lluny del Montseny de Girona. Sobretot, bueno, podies anar en tren fins a... suposo que fins a Sils o no. Fins a Breda. Fins a Breda. Però no ho fèiem gaire de mai. Jo tinc records, només havia cap al nord. De la Garrotxa, sobretot, o d'això que ara diuen el Pla de l'Estany. Dic ara en lliure, perquè és un invent, no? Doncs bé, jo llavors sí que vaig tenir contacte directe amb la naturalesa i a més m'agradava molt. I em venia de família, perquè al meu avi també li agradava molt les plantes, la botànica, i per tant, doncs, ell m'havia ensenyat de petit coses, jo l'havia ajudat. Recordo una vegada quan cap plantar un mandariner, i una altra vegada, doncs, les flors del crisantem, doncs, treure tots les poncelletes petites perquè només em fes un crisantem de més grossos, no? I, bueno, això ho feia amb l'avi i m'ho explicava. I jo bé l'acompanyava a collir tàperes, ell seguia una paret, que s'hi feien tapareres, i l'acompanyava jo a collir tàperes i després les rentava amb la salada, les posava al vinagre. És a dir, tot aquest món, doncs, una mica l'he viscut personalment. Després s'ha acabat. Avui en dia, com dius molt bé, tot és memòria. Tot és... I els dibuixos també. Tot ha passat pel filtre, pels filtres de la memòria. Però, en fi, si no hi ha una altra cosa, doncs això ja val. A mi ja val, perquè la literatura és tota una construcció mental. I, per tant, encara que estiguis al mig del bosc, a la que et poses a escriure, ja et canvies. Allò que escrius deixa de ser real. I, per tant,
construcció mental. En fi, jo més o menys ho entenc així. No, el que he de dir és que així com tu, el teu llibre surt de les obres d'en Blanc, el meu no, això va ser un intent de l'Anna Guimó, perquè jo anava fent els meus articles del diari, i un dia ell em truca i em diu, escolta, he vist que tu i en Pla parleu del mateix i toqueu els mateixos temes, tu parles de les mimoses i ell també, del mestre Maria i ell també, del Candelera i ell també, diu, a vegades dius el mateix, a vegades dius tot el contrari, diu, què et semblaria si féssim una exposició comparant els textos? I com que els teus articles del diari i els il·lustres amb un dibuixet, diu, podríem exposar els teus dibuixos amb el teu text i el text d'en Pla que té relació. I llavors ella va fer la selecció dels meus textos i dels d'en Pla, és a dir, tota la feina la va fer l'Anna. I per tant, les meves hores no són projectades abans, sinó que són fetes a posteriori, són unes hores factícies. Però segurament com era el Pla? Sí, jo també ho crec. Jo també ho crec. Els teus plats són així, bueno, perquè ara veurem, no?, quan pugui estudiar bé. Jo crec que eren així, vull dir, sí, anava fent articles, és clar, i després, sí. I després allò, això que et deia jo, que la gràcia és que després això està lligat. I després havia fet. I d'una manera que dius, això va fer del primer a l'últim. Sí, això no està, bueno, fa l'efecte que no s'ha fet així. Això que ara els joves em diuen que està lligat, sí. Doncs hem semblat, segur. Sí. No, i més alguna vegada ja a casa seva, sota la campana, tenia papers i retalls, i enganxats. Sí, sí. Sí, era enganxar de trossos per totes en la partida nova. I després quan mires les diferents edicions, canvia coses. Sí. Per exemple, un que m'agrada molt, que s'escria un vídeo, que és el de la Sega l'Antiga. Diu la Sega l'Antiga. Hi ha una versió que no es diu l'Antiga, es diu la Sega i prou. I dius, hòstia, l'antic ho va afegir perquè ho devia fer després, sí, devia pensar que aquella cega que havia descrit ja era una cosa del passat i aleshores ho va canviar per dir, no, és que aboca una cosa que no existeix, però originàriament era la cega, com sí. L'hòstia de l'antiga. Tota aquesta època tots ho feien, perquè era una pràctica usual del periodisme. I fins i tot de republicar articles que hi havies publicat, és molt diferent, no hi havia internet per veure que estaves aprofitant un article i ja ho havies fet. No, jo agafo, faig això a la pàgina i al cap de 20 segons hi ha un tio que ha trobat a Google que et diu el dia que ha fet aquell, no? Saps? De cara ho pots fer, però abans ho feien abans, sí. I hi ha molts casos històrics d'aquest tipus, no? El Sebastià Gas, una de les raons per les quals va acabar malament el destino va ser perquè va republicar uns articles que hi havia publicat. I això es feia, el periodisme a l'antiga, funcionava així. Sí, sí. I jo respecte al que dius tu, sí que hi ha un intent de partir del present, però també hi ha moltes capes de passat. És a dir, que a vegades surt el present, però després a vegades hi ha vocacions de gent que no hi és, d'uns pagesos que les coneixen, de la mare, de l'àvia, de l'hostal que ja no existeix, o sigui, hi ha una interferència contínua entre el passat i el present. El que sí que és veritat és que jo, una part del llibre, perquè no tot el llibre és igual, per un incident que es va produir, una part del llibre estava pensada en la idea del pintor de cavallet. És a dir, m'ho plantejava que jo sortia al migdia una hora determinada i sortia a veure què passava. A vegades sortia ben bé a veure què passava perquè no tenia cap idea, però a vegades era una mica trampa perquè jo ja sabia què passaria. Bé, no sabia, pensava, ara és l'època de les múlgules, me'n vaig a buscar múlgules, clar. I jo pensava, un dels textos que vull fer és sobre les múlgules, llavors jo anava buscant i llavors era un any que no es van trigar molt a fer-se. I aleshores, al final de la Riera em diu, va, agafa aquesta múrgula, digues que necessita una múrgula per fer un llibre. Li dic jo a la Riera, no? I la Riera diu, va, agafa la múrgula i
Però portava no sé quants dies demanant a veure si trobava una per poder explicar-ho, no? Però hi havia aquesta idea de, sí, de fer cada dia un vol, i aleshores en aquest vol estar molt concentrat per veure què veia i veure què podia explicar. La gràcia d'anar cada dia, jo no m'havia trobat mai, d'estar en un lloc que cada dia puc sortir de la muntanya. Abans anava molt a fugir, però si estava a casa, a vegades era perquè tenia feina i m'anava a escriure, i no anava al bosc. I si anava al bosc, doncs hi anava divendres, dissabte, diumenge, i el dilluns havia d'anar al senyor Pacà, no? Vull dir que no havia viscut la possibilitat d'anar cada dia. Llavors, cada dia eren unes coses molt diferents que si només hi vas un dia cada tres, no? És molt diferent. Hi ha, per exemple, una imatge, una cuponària que m'agrada molt, que és que anava fent variacions, però hi havia un camí principal que feia moltes vegades. Llavors, aquest camí, un any, hi havia unes branques de saúc que havien sortit, que eren de l'any anterior, que eren unes branques molt dretes, que eren com una antena de televisió que hi havia davant. No? I aleshores, durant tot el aquestes branques van fer... Primer van sortir els borronets de les fulles, després van sortir les fulles, després van sortir les floretes, les poncelles de les floretes, després les floretes van fer grans i finalment es van agranar. No? Tot això era pes que quedava incorporant les branquetes aquestes i llavors s'anaven doblegant, perquè el saúc és una fusta molt tendra i que és molt plàstica, que anava doblegant. Això, l'espectacle d'anar assistint, com es anava doblegant les dues branques del saúc, una que anava cap a cada costat, i com funcionava el sistema aquest de la floració i de les fulles del saúc, hòstia, tinc milers de fotos del saúc d'aquest, perquè cada dia ho feia, no? A més que la gent et diu, i no t'avorreixes d'anar cada dia al mateix lloc, o sigui, no és mai al mateix lloc, perquè cada dia el saúc ha canviat, però ha canviat el cel, ha canviat la llum, és diferent, ja no diem si vas a hores diferents, però fins i tot anant-hi a la mateixa hora, doncs un dia que el cel està tapat, un dia que fa un sol radiant, un dia que la branca es la talla sobre a fons del cel blau, bueno, tot aquest món, no? A mi, o sigui, em sortia a fer això. El problema d'això és que sortia amb tanta, diguem, predisposició d'anar voltant coses i veure coses, que aleshores era excessiu perquè és que pràcticament quedava col·lapsat, no? Llavors, al principi feia fotos, però no feia fotos per fer fotos maques, sinó perquè em servien per fer descripcions. Decidia, per exemple, un dia fer... descriure, doncs, no sé, la flor de... la gran al saúc, no? Si volia fer la gran al saúc, doncs feia fotos, i amb aquestes fotos, després, la idea era, quan arribes a casa, si hi ha alguna cosa que no recordes, tenir sempre una crossa. Després no les feia servir quasi mai, perquè si les feia servir, si feia servir la crossa, em quedava encalcarat. I si no feia servir la crossa i treballava de memòria, aleshores allò fluïa amb una lleugeresa que no tenia si feia servir la crossa aquesta. Llavors vaig fer una trampa, que va funcionar molt bé, que és que portava una gravadora. I aleshores la gravadora, jo anava pel bosc i anava dictant les coses que veia, que a vegades eren frases senceres, ja venia la frase poètica de diré tal cosa, ta-ta-ta-ta-ta, no? No era només el detall, no? Per exemple, hi ha un sobre els líquens, no? I aleshores, un dia que plou, i aleshores els líquens, que estan totalment mimetitzats i són com una tapisseria, una mossa, com la mossa que no plou, és com una tapisseria gastada, no? I polsegosa. I llavors, de cop plou i es produeix un miracle, o sigui que tot allò agafa, rebrota, no saps com, els líquens tenen unes consistències i unes textures extraordinàries que presenten tot el tàpies. Uns semblen una pols, els altres semblen una cosa feta de plàstic d'una mena de lona, no? És extraordinari. Llavors, no me'n recordaré. Per tant, feia fotografies i dictava. Però el dictat no era perfecte perquè et feia tanta banda transcriure el que havies dictat que mai ho transcrivies.
amb el qual et servia com un exercici mnemotècnic sense el desavantatge de tenir una cosa que després et condicionés. Però et quedaves tranquil, ja ho tinc, si mai ho necessito, ho tinc. I doncs no ho veig, ho dic. Llavors funcionava molt així. I després el la gravadora també la feia servir molt per les converses de la gent que hi surt. Perquè a partir d'un determinat moment en el llibre hi surt gent, jo crec que és una diferència. En el pas surt algú, però no gaire, però algú surt. Surt més. Per exemple, doncs, vas a veure un senyor que havia sigut carboner i aleshores parles amb el carboner. La idea era fer un retrat antropològic, perquè hi ha gent que ja fent llibre sobre el carboner és molt més bé que el faràs tu. És fer una peça literària a partir d'allò. I aleshores sempre parlo de la gravadora. Hi ha un fil conductor, un senyor que de la Rússia que ha recuperat les varietats antigues de pomes. I això sí, també lliga molt de pas dins, no? A mi li són. La idea és que a la vall d'Arbúcies i de Sant Hilari, de Sant Hilari d'Arbúcies, hi havia hagut una molta varietat de pomes. Començant del segle XIX, de Madrid van enviar un espia que es deia Francisco de Zamora. I aquest Francisco de Zamora van enviar per controlar els efectes de la Revolució Francesa a Catalunya. Llavors aquest individu va anar rondant per tot arreu, llavors feia informes del que passava i tal. Llavors quan va arribar allà a la Vall de Múrcia va dir que és un lloc extraordinari, hi ha 60 tipus de pomes diferents, no? I va consignar totes les pomes que hi havia aquest Francisco de Zamora. Bé, això havia durat fins a pràcticament, com que jo era petit, o sigui, com que jo era petit encara hi havia plats de pomera, i això havia desaparegut. Llavors aquest Emili Soms, que era un senyor que no era pagès, que era un senyor que havia treballat en una fàbrica, va voler recuperar les pomes del seu avi, les que havia tingut l'avi. Aleshores es va anar ell, un pastor, es van dedicar a anar per totes les cases de pagès perdudes, arrencant les soques de les pomeres velles i portant-les en el prat de la casa, no? Vull dir que i aleshores havia arribat a tenir 50 tipus de pomes diferents. És la bomba. I aleshores, això explica una mica això que deies tu, que és el passat i el present, l'implicació del passat i el present. O sigui, ara passa i efectivament expliques que aquí hi ha aquest senyor que té les pomes, però no és un present, diguem, estàtic, sinó que és un present dinàmic que està en interacció amb el passat, amb la memòria personal, amb la memòria col·lectiva, tot això. I aleshores amb aquest vaig anar veient bastant, perquè primer vaig a collir pomes, després vaig anar a esporgar, després vam anar a empaltar, després vaig anar a veure les flors. Vaig dir, escolta, vull veure les flors. Diu, això no és Lleida, eh? No és un polígon industrial, que aquestes coses que tots ens fan tanta il·lusió, que és un camp, que tot de flors vermelles, rosades, dels passeguers, però això és un polígon industrial. L'arquitectura, l'agricultura ecològica no funciona per ecològica, l'agricultura no funciona així. Llavors em diu, vine, però aquí cada pomera de cada classe floreix quan li sembla. Una més abans, una més tardà, com era abans tot el que no el menjar, o sigui que hi havia els que venien abans, i justament els pagesos el que intentaven era diversificar, perquè hi hagués sempre de pomes, des de Sant Jaume, que hi havia les primeres, fins a l'octubre, que venien les últimes, tenir sempre una pomera de cada per anar tenint sempre pomes. I aleshores, bueno, explico tota aquesta història, i amb aquest també el gravava, el vaig estar gravant, un dia on m'has folgat, i era fantàstic perquè un tio que sap esporgar, que ara les brigades municipals no en saben, aquí no suposo que podrien pensar que en saben, però els municipis no en saben, que és una guerra constant. Però quan veus un que sap, un tio que sap esporgar, i llavors aquest es posava allà i anava esporgant, clac, clac, veus, ara jo tallo aquí i creixava per allà. Ostres, creixava per allà, sí, perquè el saben, tal. Aquest any no donarà poma, farà més fulles, però d'aquí dos anys ja farà les pomes. Quedes admirat, no? I jo vaig estar gravant, i llavors quan ho vaig tenir li vaig dir, mira, he escrit això el dia que m'has publicat. I quina memòria que tens!
I a la dona li deia, no, fotis, no, és que ara està gravat. Però és la gràcia també, perquè això permet cada... que és una cosa que aquesta sí que me la vaig apuntar al pla. En els pagesos el pla explica que la manera de parlar dels pagesos és una forma de dandisme de refinament dels pagesos. O sigui, cada pagès té la seva manera de parlar i té els seus girs característics, a vegades molt enrevessats, perquè és el seu tret distintiu. I aleshores és una cosa que jo no hi he intentat que passés. O sigui, cadascú parla de la seva manera, cadascú té la seva pròpia... I notes aquest refinament de voler parlar d'una manera especial que només parles tu, saps així? Jo, l'última cosa, per si després també vol fer alguna intervenció, que de fet és una mica intentar recollir el que heu estat dient, eh? En el fons, o sigui, mirar el pas de les hores, a través de la naturalesa, en aquest cas, o també els pagesos, o la gent que viu llavors, que viu de la terra, amb tota la seva, amb tota la seva amplitud, és una escola de la mirada, no? Per tot el que ara estàs dient. És a dir, si tu tens la paciència de la mirada i també de la paciència, en certa manera, és el que una mica es perdem en els temes actuals, no? Si tu et perds el temps a mirar com s'esporga una poma, tens una manera d'escriure-la també diferent d'algú que no ha tingut aquesta... aquesta deferència, no? De perdre un matí o de dedicar un matí a mirar com el pagès treballa. Vull dir, aquesta cosa que et deien a tu, no? M'has acordit de mirar sempre la mateixa arquera, el mateix camp, la mateixa mimosa, no? De si que ja treballa o no. També és una manera de mirar com som nosaltres, com és el món, no? És a dir, que descrivir una flor potser estem descrivint alguna altra cosa més. Però són tres preguntes a l'una, eh? Sí, no ho sé. És possible. És possible. Home, sempre un aspira a escriure en el món primer, però sempre hi ets tu mateix, al fons, no? Si no, no. Com que som molt... egoistes, si no som nosaltres ja no ens interessem gaire. No ho sé, la gent. Haureu de comprar aquest telèfon. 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 No, us veneu un manuscrit. Una universitat americana i podeu comprar 300.000 cadires. Bé, doncs, no, això ho dic, jo no ho sé. Jo a aquestes alçades de la meva vida, que soc molt vell, encara no sé ni per què escric, ni com escric, ni no ho sé. Però això ja ho fas. Sí, a veure si ho descobreixo algun dia, no? Jo sé que m'ho passo molt bé, que m'ho divertreixo molt, i aquesta gent diu que pateix tant per escriure, doncs no escriguis burro. Jo m'ho passo molt bé. Que passa que, no, a vegades, si veus que allò no és com tu voldries que fos, això és... Però la gràcia és aquesta. Si és aquesta, és allò que dius tu, et queda encarcarat, doncs quan et queda encarcarat, malament rai. I per desencarcarar-ho a vegades costa una mica, eh? Però bueno, aquest és l'esport de l'escriptura. Però bueno, ja no sé què havies preguntat. M'heu sentit que si era una escola de mirada, tu has de comportar. Sí, sí, bueno, jo... Si he de descriure un narcís, sí. Home, es tracta d'haver-ne vist molts. Sobretot d'haver-ne tocat molts, perquè la mirada també no m'impacta. El sol què creies tu? L'has d'haver vist moltes vegades, has d'haver vist les inflorescències aquelles blanques, després has de veure tots aquests granets lluents dels fruits, saber que el fruit se'n fa licor o se'n fa una mena de vi. Saber totes aquestes coses, quan mires l'arbre,
fa mirar d'una altra manera, no? I llavors, doncs, sí, és una escola de mirada i també una escola de coneixement de la realitat t'enriqueix a tu mateix i tu afegeixes a la realitat allò que ets, els teus dubtes, la teva experiència, les teves històries, no ho sé. És un... cada cas és un cas. Jo li tinc molt enveja a en Julià que va anar a passejar per la via de Rússies, perquè m'agradava molt. Jo hi havia anat bastant a Rússies, perquè vaig estar treballant fa molts anys quan se va fer el museu a la Cabella. Jo vaig estar treballant en el disseny gràfic, i en els textos, i en les senyalitzacions, i anava molt sortint. I m'agradava molt, i com que ens agafàvem la feina en taula, doncs anàvem a passejar per la Cabella. A vegades, una vegada vam haver de senyalitzar la riera, no sé si encara hi són, vam fer com uns plafons amb els noms dels arbres, alguns, encara hi són aquestes coses, doncs, per tant, anàvem sobre el terreny, triàvem allà on s'havia de posar el pal amb el plafó, en fi, totes aquestes coses. Per tant, doncs, és un lloc meravellós que no es pot dir gaire, perquè no hi vagi gaire. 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 No són els bolets, ara. Oh, aquest any és la danyada. De dubte. No sé. Aprendre a mirar és una de les coses que és important. Però això també he tingut de molt jovenet, vaig fer escolta, i els escoltes doncs arrencàvem les filles, fèiem armaris, els classificàvem de famílies, i llavors comparàvem la fulla del rou de Maricà amb la del rou de no sé què, i després amb l'alzina, amb el fil que sigui, no? La freixa, en fi, tots els... feien un enxarro amb les fulles als arbres, i després alguna flor també l'havien posat en un llibre, premsada, i després on hi ha vegades a l'àlbum. I això també t'ensenya a mirar, perquè t'ensenya a tenir una fulla a la mà, no com fulla, sinó que t'ensenya com està feta i tots els nervis, i després mires un tractat de botànica i veus que cada sistema de nervació té un nom diferent, no? És un món fabulós. I després hi ha els botànics que van classificar, el Linneu i tots els altres, i per llegir els noms científics dels plantes, és com una bogeria. I això que jo no m'hi he pogut dedicar gaire mai, però m'agrada molt. Sí, jo... Sí, clar. No, a mi que em fascina, respecte a aquest tema de l'estudiar això, és quan veus gent cansat, no? Cansat, que no pot ser un escriptor, no pot ser un escriptor. Llavors, per exemple, amb el tema aquest de les pomes, un dia parlant amb l'Emili i dic, què? I els ocells se't mengen molt les pomes? Sí, sí, s'ha d'ajudar molt perquè... Llavors, ell distingia, amb tota claredat, com es menja una poma, una mallarenga i un ganx. Però ho havíem vist moltes vegades, em diu, no, fixa't tu, la mallarenga fa el niu, no sé què, i els va picant, i va sempre porquejant les mateixes pomes. En canvi, el ganx, que és molt esquiu, es posen a les branques de fora del prat i aleshores diu, fa un vol ràpid, ell diu, i clava burcanada, burcanada, clac, i surt. Hòstia, collonut, no? Llavors arribo a casa, després de parlar amb ell, i vaig pensar, a veure si el Grau de Dios té un poema
algun poema sobre una pomera, arribo, miro, la pomera vella, miro la pomera i què explica? El de la Roda de Llosa explica el mateix que m'havia explicat la Miri, exactament igual. Digueu una pomera vella que té unes pomes o què, i els veu gaig, no va dir porcanada, però veu el gaig i que així. Llavors, hosti, aquesta, això, l'admiració de veure-ho pensant molt, pensant per les coses, i una mica el repte de tu intentar fer una cosa semblant en la mesura de les teves possibilitats. I l'altra cosa que té a veure molt amb el Pla, que a mi potser és el que més m'agrada de les obres del Pla, és que té la capacitat de descriure coses que són molt difícils de descriure. Per exemple, la humitat, no? Perquè dius, va, vas a descriure una flor, va, que et surti de més o menys bé, si n'has de fer unes quantes ja és complicat, has de cada vegada dir que és una cosa diferent. Però hi ha un dels textos que m'agrada molt, que és un dia ja d'octubre, o setembre, finals de setembre, que és el primer dia que hi ha una ballada de sardanes i ja no s'està bé. Perquè ha entrat el vent i aleshores és un vent que ve de mar i aleshores hi ha humitat i aleshores aquella humitat ho impregna tot, no? Els vestits dels que ballen, el so de la cobla i tot allò té humitat. És fantàstic, no? Arribar a fer això és una cosa extraordinària. Llavors, jo m'he plantejat petits reptes, no? De dir, vaig intentar a veure si sóc capaç de fer tal cosa. Hi ha una part de desafiament, no? De buscar un repte, posar-te un repte. Jo sé, per exemple, en les Hores Noves n'hi ha un que no sé si vaig fer una idea del Pla, però sí que hi tenia idea del Pla, perquè jo era conscient, que és un dia de llevantada. Un dia de llevantada, que aleshores, a l'octubre o una cosa així, que fa dos dies de llevant i llavors queda tot amb una humitat, la humitat entra a casa, no? I aleshores et lleves al dematí i els vidres estan tots perlats d'humitat, de gotes d'humitat, i aquelles gotes d'humitat reaccionen de maneres molt diferents. A vegades es comenta, si tens per exemple persiana baixa, la part que està oberta és la primera que desapareix, la rosada. Altres vegades ell comença per dalt i fa unes gotes que fan com curses de gotes. Llavors, no sé, vaig passar hores mirant això per poder-ho escriure. I el pas de la Cardolla. I aleshores acaba amb el baf de la Cardolla, perquè el baf de la Cardolla també, diguem-ne, és el mateix. O sigui, fas allà les codelles en moltes hores i s'acaba amb el baf, que també té la mateixa re, passa el mateix, que si fos una idea d'abans. I aleshores, ser capaç de descriure això que és tan poc concret, no? Que no és una muntanya, ni un arbre, ni res, no? És una cosa que és immaterial. A mi era com un... I després l'altra cosa que a mi també m'agrada és el fet de tu, que vius un món tan diferent d'aquests clàssics, no? Però que veus coses que han perdiscut. Llavors, hi ha un únic text que vaig voler fer una rèplica del Pla, que és aquest de la Cega. Perquè el de la Cega, doncs el Pla explicava primer la Cega i després es va convertir la Cega a l'antiga. És a dir, que explicava que hi havia unes quadrilles de mà que passaven i anaven per Catalunya, anaven passant per tots els pobles i anaven segant camps i tot això. I aleshores, quan acabava de segar, hi havia una gran festa, es devia un dinar i tot això, i vaig pensar, això m'ho posa perfecte perquè ja jo aniré allà, m'hi haurà dinar, no s'agradarà la mà i per tant ho tindré fàcil, aquest és fàcil. I efectivament vaig avisar la mestressa de Camp Blanc, que tenia uns camps d'ordi, i vaig dir, escolta, quan vinguin a segar m'avises. I em avisa, baixo els rebents i hi havia unes màquines d'aquestes cossetjadores, que es diuen, com que ho veig, cossetjadores. Immenses, noves, perquè hi havia de sortir, noves, i anaven passant fent passades pel camp. Anaven saltant llagostes de rostó i pam, era un espectacle extraordinari. I aleshores per llet, a més els dos segadors, els que portaven les màquines, eren dos nanos que anaven vestits com si anessin a la discoteca. Portaven les celles depilades, anaven amb sandàlies, no sé, ja ho dic, no? Fantàstic, perquè és el contrast entre el Pla i el món d'ara, no? Però aleshores, en el text del Pla, hi havia una cosa que deia
Diu, aquests segadors a mà, que suaven molt, insistia molt en el tema de la suor, i llavors hi havia un moment que paraven i aleshores se n'anaven a sota d'una noguera i aleshores treien un porró amb un vi de color de cirera. I aleshores la llum del sol entrava pel porró i bevien aquell vi de color de cirera amb el porró. Llavors, quan vam anar, com que la màquina aquella, en un moment ho va tenir encegat, em vaig quedar una estona per veure més coses, a veure què més passava, no? I vaig fer un vol pel camp. I giro per un lloc, pam, la noguera. I els dos nens allà. No hi havia la noguera, és a dir, la noguera, és a dir, a tots els camps hi havia una noguera, la conclusió. És a dir, que el que explicava el pla, hi havia el record d'aquella idea del pla, estaven allà perquè la noguera encara era viva, una noguera que ningú collia les anous i que estava allà deixada la mà de Déu. Però que, i llavors aquest lligam, aquest vincle entre el que tu ets capaç de veure i una cosa, diguem-ne, quasi antropològica i després literària, perquè hi ha el testimoni del pla, a mi això m'excita, saps? Has volgut, de fet, dius, d'aquesta noguera que semblava un monument romà. És com si... Perquè, sí, jo dic, és com si, un que està llaurant es troba una Venus. Aquesta és com una Venus, és una cosa que ve de res a saber quan, o sigui, en quin moment la humanitat va començar a plantar figueres al costat dels camps que s'havien de segar. Que us ha de saber. No sé, segur que hi ha algú que ho ha estudiat, eh? Sí, sí, ui, tot està estudiant. I a més crec que has ajudat a reconfortar una mica la Dolors Oller, que abans de començar has explicat que amb una visita d'esclar, que feia un vi molt dolent, no? O que era tal, no? I ell... No, ell ho deia que era dolent. Ell deia que era dolent. No és un vi de casa, però val res. Però el color es va apreciar, tenia un color... De cirera. De color de cirera. El color és molt bonic. El color és molt bonic i et vas com mig escarnit. I vull talent per escarnir. No, a ell, m'agrada ser tan desagradat com podia ser. Diu, ai, senyoreta, quin grau de sofisticació que hem arribat a Girona. Per escarnir, eh? Dic, no, dic, no sé, llavors, però té un color molt bonic, però... I jo mai em fos amb això. Ara era insuportable. Conclusió de la taula. Ara era insuportable. Aquesta cosa... No, però hi ha una cosa bonica de Sant Eduard, que és que tot ho explica, hi ha un rerefons, és a dir, l'escriptor explica, però hi ha una cosa sociològico-política i espiritual que hi ha de ser cada com hi sigui. I el pla hi és, sempre. Tant de buscar-ho, clar, no... Ja per descriure una palmera no té cap... A mi, com que m'interessa, no té cap interès. El que té interès és agafar el món real per explicar les coses que passen. I ara, per exemple, he vist, home, ja, normalment, però he vist aquest article d'una dia de l'11 de setembre i m'ha encantat, perquè, esclar, bueno, durant una cosa, estava explicant l'11 de setembre... Com que esteu? Ah, però els persones, esclar, venien allà, no hi ha només la descripció d'una palmera que ja s'ho faran. Hi ha una altra cosa, que a mi em feu comides. Clar, jo no sóc gaire gordolera. Aquí una mica em diu, bueno, a veure quan deixes de fer literatura burpacuària. No, no, simplement la descripció porta altres coses. Sempre hi ha més coses. Clar, clar. Aquesta cosa de la percepció final, clar, en el llibre meu hi ha moltes bromes sobre la mimosa, no? Perquè jo considero que està sobrevalorada. Introdueixo un debat. No, les coses... Perquè, com que és la primera, no? Sempre, oh, la mimosa. I llavors jo faig una gran defensa de la comèdia, però considero que la comèdia estava molt maltractada, molt maltractada. Per això al mateix moment, i tothom amb la mimosa i res de la comèdia. Però la mimosa és molt maltractada. Sí, la comèdia. No, llavors el pla diu una cosa de la mimosa que és extraordinària, no? Que no és gens tòpica.
vingués. No, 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 sí. Que diu que per apreciar la mimosa, i que per això el Maresme, les mimoses del Maresme són extraordinàries, necessites un fons fosc. I per tant, quan és més bonic és quan hi ha una mimosa sota un fons, sobre un fons d'alzines. No, les alzines que negregen, no? És un verd que negrega, i aleshores el groc allò fa un espadec i és fantàstic. No? Ah, doncs vull dir que té aquest punt de la percepció que és una percepció molt sofisticada. De ser escriptor de la Maria de la Mimosa, ningú ho veia. Comença a marxir, sí, sí. Agafa un to de vinagre. Ah, sí, sí. Yes. Escolta, però clar, us oblideu del més important de la mimosa, que és l'olor. No, no, és una olor. Sí. No, que ho veus tot. Què? No, és la part més expressiva, potser. Vols dir? No. Jo no penso que per molta gent, sí. Que es pugui dir que fan olor. Home, a vegades. Deixen perfumar és, la casa. És un lleugir, però no és, no, és l'olor d'una gardena. Home, no, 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 que quan vam fer el catàleg del Temps que Fuig, de Carles Narcís, que vam posar un sobre en un enxat, sí. Que hi havia una targeta amb perfum de vinya. Perfum, sí. Per tant, sí que hem de valorar o de recordar que sí que vam valorar l'olor. Però bé, en tot cas, el que volia preguntar o demanar-te si us podries explicar és un tema relacionat amb el procés creatiu. O sigui, tu que has estat treballant sobre aquests mateixos temes, com Pla, com diuen, fas una doble feina perquè tens un procés creatiu per crear literatura i un altre per l'art plàstic, quan fas dibuix, quan pintes, etc. Llavors, la meva pregunta era, podries dir o explicar si aquest procés creatiu és semblant o és el mateix? Home, semblant en el fons, però és absolutament diferent perquè són dos llenguatges diferents. I per tant, per exemple, doncs, quan dibuixes, i sobretot quan pintes, només hi ha gramàtica i sintaxi metafòricament, però realment no. És a dir, que l'escriptura, com tu diria, l'escriptura fa servir una eina que és la que fem servir per comunicar-nos habitualment. Però la manipules i la destrosses si vols, o la capgires, fas el que vulguis. En canvi, la pintura no. La pintura és més... no fa servir una cosa que fem servir per altres usos. Aquesta és una mica la diferència. No? I per tant, ara, evidentment, el que és l'equilibri d'un text també ha de ser l'equilibri d'una pintura. Els tocs de color que són en una pintura, a vegades en un text també hi ha una certa adjectivació. Això que et deia ara del color de vinagre que agafa la mimosa quan es penseix, no? No quan es penseix, quan passa l'arbre. Si tu tens un ram a casa, no et fa això. Això és l'arbre que agafa aquest to com una mica torrat, una mica rogenc del vinagre, no? No sé, són diferents, però en el fons de tot, hi ha una comunicació que ets tu, que ve de dins i que per tant necessita sortir.
canalitzada o per, a través de la llengua o a través de la imatge. No sé, jo no sé mai quan acabaré fent un quadre o acabaré fent un quadre. No sé. Hi ha temes o hi ha impressions que se presenten com a quadre o com a text. En canvi, n'hi ha que es presenten doncs, com a color, com a masses. Aquesta sensació la donaria millor ni així, no? ni fer-ho tan prim. Aquesta sensació demana color. Es fa que també es pot fer color escrivint. No ho sé, és, jo crec que són molt diferents i en el fons del fons hi ha el mateix origen creatiu, per dir-ho d'alguna manera. Doncs, això no m'havia dedicat mai a estudiar les formes, les relacions i les diferències. I ara ja soc molt gran per dedicar-me. No. Estimaria més aprendre a esporgar pomeres. Una pregunta de part de la Dolors, que era una cosa. Em deia que ens expliquis, sisplau, aquestes flors. Ah, és veritat, sí. Bueno, això són flors. Jo tinc un amic que es diu Pep Nadal, que va ser rector de la Universitat de Girona i que està jubilat, però encara hi fa un moment va ser dispersa, que durant el confinament, com que ell té la sort de viure al mig del bosc, aigua viva, podia estar confinat sense sortir de casa. És a dir, anava a caminar pels boscos. Però que els boscos, si no són seus, són dels seus pares, o eren dels seus pares, perquè després van morir, doncs anava cada dia al bosc durant el confinament. I va començar a veure que hi havia floretes de terra i que els marges anaven florint i quan es eren grogues, que les altres... I va començar a fer fotografies d'aquestes flors. I me'ls enviava per mail. Cada dia m'enviava una flor, la que havia fet, el dia aquest que havia passejat. I jo li vaig dir, mira, jo no m'hi puc tornar perquè jo estic confinat a Barcelona i d'un pis, i per tant no m'hi puc tornar, però ja que m'envies flors, jo també t'enviaré una flor cada dia, però serà, com que no tinc model, me l'he inventat. I llavors li vaig enviar durant cada dia del confinament una flor inventada i amb el nom també inventat, perquè si la flor no existia no tenia nom. I per tant jo la vaig batejar. I aquí doncs potser sí, jugo una mica la confluència entre la pintura i la literatura, no? Perquè i ara aquí hem triat alguns d'aquests flors i Julià ha triat alguns textos seus, però les flors no són il·lustracions dels textos, ni molt menys, eh? Hi ha alguna relació, però perquè vaig parlar dels narcisos, jo vaig fer un dibuix que eren narcisos, però com que havia de ser inventats, els vaig fer blaus, que no n'hi ha. Per tant, doncs, diu narcisos blaus, la flor aquesta, no? Però n'hi ha d'altres que, no sé, la que veig aquí ara, una campaneta que diu flor fora de temporada. I així ens divertíem durant el confinament, no? I resulta que ell encara envia flors, encara surt cada dia, i envia una cantina, tu també te'ls envies? Abans o mitjà. Una quantitat de flors. O la nit, cap allà quan es dona la luna, comences a sentir. Ui, mira, en Pep ja envia el foc davant de mà.
perquè sempre... I ara s'ha embolicat amb un text. Fa uns textos grandíssims. Jo ho trec tot de Wikipedia i internet. I explico històries de romans, sis vegades, o dels... Sempre en relació amb la foca, eh? I és realment molt divertit. I això ho fa cada nit, bon dia. I si no tens de preparar-ho, diu, avui només em diu fos, avui no hi ha temps, no tinc el temps. Diu, perquè demà tens de dinar i aquí ho de cuinar. I és així. Doncs aquesta col·lecció d'aquestes flors em vaig arribar a fer més de 250 o 75. I així va anar. Jo els vaig batejar amb tots junts com a flors del confinament. O sigui que hi ha molta gent que veig que està molt agraïda al confinament. Sí, perquè em parla de bon sort, que vaig poder estar tancada a casa i vaig poder fer no sé què. Gent que entrevisten a vegades per la ràdio, músics, escriptors, sort, que vam estar... Doncs mira, confinem-nos a tots la temporada. A veure si el món va endavant. Si tens fills petits o... Ah, no, pobrets, això. Pobrets, això. Has de patir molt, pobrets. En fi, aquesta és per la història d'aquestes flors, que són una mostra de les 200 i tantes que em vaig haver de fer. Està molt bé, perquè per fi deixa ser el tema plena de les senyores que no tenen res més a fer a casa, no? Perquè la flor, tant descrita com pintada, s'hi va trobar un tema menor, femení, bueno, femení en el sentit que és pejoratiu, eh? Sí, no ho sé, sí. Bueno, això el segle XIX, el segle XIX, potser sí, no? Totes les senyores feien aquarel·les, les angleses, sobretot, que hem sigut pintades, feien aquarel·les florals... Les deixes anar? Sí, eh? Les deixes anar si pots fer res. Les deixes que eres utilitzar. Sí, home, tots no t'imagines que els catalanes feien aquarel·les de botànic i de flors, no? No sé, no. No, home, una cosa sí, però... Les angleses eren... Era un altre món, aquelles. I prenien els d'ell, i no. En fi, totes aquestes coses. Francesc, si algú més té alguna intervenció, algun aclariment, si no, deixaríem intervenir aquí. Moltes gràcies, Eva, moltes gràcies, Julián, i moltes gràcies, Narcís. Al final, des de la Fundació Josep Pla, el que volem és convidar a través d'una exposició, que és modesta, però que volem ajuntar fotografia, imatge i especialment el text. Al final les exposicions són una altra cosa d'invitacions a la lectura. Recuperar textos, recuperar el text de Pla, aquesta capacitat de la lentitud, de la mirada, de l'observació que heu comentat, i després a partir d'aquí mostrar aquestes influències posteriors, és a dir, Narcís Comadira, Julià Guillamont, que d'alguna manera hi ha unes evocacions, un suggeriment o l'altre, però és la qual encara reflueix, encara s'aboca, ressona, i que d'alguna manera podeu veure en aquesta exposició. Ara us convidem a primer resseguir, aturar-vos una mica en les fotografies, en els dibuixos i especialment en els textos, perquè cadascú de vosaltres també faci la vostra lectura i d'alguna manera la vostra vocació que us cridi cap a la vostra pròpia experiència. I a partir d'aquí després anar a recordar els llibres. Llegir Pla, llegir Comadira, llegir Guillamont. Moltes gràcies també, Eva, per la vida. Gràcies, Diana, i tu, Pla.